Avui és la diada de matar el porc que hem anat engreixant des de fa massa anys. Amb llet de la més bona i tomàquets de l'hort, amb la millor farina, patates i ous. I nosaltres contents, ja no passarem gana per un quant temps, ja no passarem gana per un quant temps. Hi havia una barreja de persones fantàstica. En què s'hi va haver-hi molta gent que estava confiant en un dia en què la dictadura franquista no duraria indefinidament. La primera gran trobada després de la Guerra Civil. Que va ser una manera de compartir des de tots els països catalans un projecte de futur comú. Era com un enorme rovelló després d'anys de sequera. Va marcar el final de la grisor de l'època franquista i l'inici d'una nova època. Va ser un moment d'una eclosió democràtica, jo diria, i sobretot d'il·lusió col·lectiva. Va ser l'instrument a partir del qual organitzarem el país. El 31 de desembre del 1974, el dictador Francisco Franco fa el seu tradicional missatge de cap d'any. Aquell any 75 que comença serà el darrer de la dictadura, mentre es va deteriorant la salut de l'home que ha regit l'estat espanyol amb mà de ferro després de vèncer una sagnant guerra civil, els sectors opositors comencen a imaginar el futur, a imaginar el país que cal construir després de la dictadura. Al tombant del 1975, un grup de famílies de Cornellà de Llobregat reclamen que s'imparteixin classes de català, tal com permet el decret d'educació del 1975, però que els inspectors d'ensenyament obstaculitzen. Una d'aquestes famílies s'adreça al Col·legi d'Advocats de Barcelona sol·licitant ajuda. Serà el detonant de tota una mobilització. El degà fer la seva junta i llavors al final jo m'havia d'esperar per la nota de premsa. Jo havia fet un dossier de premsa previ, que és el que preparava, i el que li havia passat a en Josep, dient, mira, comença a haver-hi molts lius a escoles del Baix Llobregat en relació a l'ensenyament del català dins de l'horari lectiu. Hauríem de pronunciar-nos. Pues em sembla molt bé. En aquell moment, el degà del Col·legi d'Advocats és Miquel Casals i Coll de Carrera, i el secretari d'aquesta junta d'esperit democràtic era Josep Pi, Sunyer i Coberta. Parlant amb el Josep Pissunyer, vam elaborar la nota i va tenir tres punts aquesta nota. Una, demanar al Ministeri que tingués una mica més de... que donés facilitats perquè les canalles poguessin aprendre català dins de l'horari d'actiu, l'actiu que no els discriminessin. Dos, convocàvem un congrés de defensa de la cultura catalana. I tres, fèiem una crida a tots els col·legis professionals, entitats, associació de veïns, centres culturals, etc., perquè s'adherissin. El 5 de febrer del 1975, la premsa ja se'n fa ressò i els col·legis professionals comencen a adherir-se a la iniciativa. Aviat el projecte comença a prendre cos. Són temps d'il·lusió i d'una forta implicació dels intel·lectuals i els artistes en la lluita per la democràcia, la recuperació de les llibertats nacionals i la dignitat de la llengua i la cultura catalanes. La societat civil que es prepara per al futur s'hi aboca. Es va constituir un comitè executiu del qual, això s'hauria de veure qui en formava part, jo recordo que el president era el Casals Coll de Carrera, que era el degà del Col·legi d'Advocats de l'època, el secretari era el Josep Pissunyer, que era el secretari del Col·legi de l'època, i després hi havia el Josep Maria Castellet, recordo, em sembla que hi havia el Rafael Ribó, hi era jo, Segimon Serrallonga, Jaume Fuster, Biel Mesquida,
que ara és un escriptor consagrat, perquè aleshores era un noiet molt jove que venia de Mallorca. I després em recordo això, que vam buscar un president d'honor que va ser proposat per unanimitat el doctor Rubió. Aviat el Congrés amplia els seus objectius. D'un Congrés en defensa de la cultura catalana passa a ser un Congrés que tractarà tots els aspectes que han de modelar el futur del país. Al principi el Congrés va néixer com una demanda d'enfortir el català en la vida social i en la vida acadèmica. Recordem que el Suárez va dir allò que no es podia ensenyar física en català, no? Però que de seguida es va eixamplar aquest concepte de cultura a tots els aspectes de la vida social, institucional i política, no? Durant els dies 12, 13 i 14 de desembre de 1970, 300 intel·lectuals s'havien tancat a Montserrat com a acte de protesta contra el procés de Burgos, el Consell de Guerra que condemnava uns militants d'ETA a pena de mort. A partir d'aquell moment, els intel·lectuals adquireixen un paper molt rellevant en la resposta contra la dictadura. Anys més tard, el Congrés serà un producte d'aquest compromís dels intel·lectuals amb la democràcia i la cultura catalana. Es donava una curiositat en el desenvolupament del Congrés important. Per primer cop es barrejava, i no es tornava a produir gaire més, ni gaire freqüentment, el que és el debat intel·lectual de pes, veient el conjunt del país i les necessitats del país, amb la mobilització popular. O sigui, certament no era un congrés d'erudits, sinó que era un congrés d'erudits acompanyats d'activistes que sortien per primer cop al carrer i guanyaven al carrer. La finalitat del congrés era de caràcter cultural, però en el fons era de caràcter polític, en el millor sentit del terme. És a dir, era un moviment de caràcter social que intentava reconnectar amb tot el que havia estat la normalitat republicana, diguem-ho d'aquesta manera, no? El que és molt interessant del Congrés és que va utilitzar el concepte de cultura en un sentit antropològic ampli. De fet, és una mena d'estats generals de la cultura catalana, volia dir, del país. És una revisió de què havíem tingut abans del franquisme, de què havia significat el franquisme i de quina era la projecció de futur. El Congrés va ser una de les tantes instàncies unitàries que el país anava produint, aquesta específicament en el camp cultural i de defensa de la llengua i la identitat, que no n'hi havia cap altra, per tant va ser un aglutinador de moltes voluntats i molta gent. El 29 d'octubre del 1975, menys d'un mes abans de la mort de Franco, es constitueix la Comissió Permanent del Congrés formada per les 85 entitats cíviques, culturals, professionals i populars més representatives dels països catalans. Aquesta comissió aprova els 25 àmbits de debat. Per l'abril del 75 es nomena un president d'honor per cadascun dels països catalans. Joan Miró pel Principat, Joan Fuster pel País Valencià, Francesc de Borja Moll per les Illes, Pere Ponsic per la Catalunya Nord i Joan Martí per Andorra. Durant els mesos següents es produeix l'expansió del Congrés. S'inicien les presentacions per tota la geografia catalana. d'abril, a València. 12 de juny, Perpinyà. 27 de juny, Palma. 10 de novembre, Andorra la Vella. 8 de desembre, es presenta a Barcelona. Es va fer no monopolitzant el Congrés amb un sol lloc, sinó fent que el Congrés fos itinerant i que cada àmbit es reunís per tot el territori. No vol dir que tots els àmbits anessin a tot el territori, sinó que els àmbits triaven una mica el territori on creien
que havien d'actuar. En l'època del Congrés n'hi havia una cosa que era evident, no? És a dir, el Congrés era de tot el territori nacional, però el gran motor estava a Barcelona, perquè en qualsevol país del món la capital és el motor. I per tant, el motor Barcelona el que era conscient de que no havia de fer, de que si havia d'invertir en qualsevol part del territori, invertir en peu d'igualtat. L'obsessió amb la qual el Congrés, fins i tot una taula redona al lloc més recòndit, feia tot el possible perquè n'hi haguera un representant de cada territori. En el cas de Mallorca i de les Illes Balears en general va ser un factor molt positiu perquè les Illes Balears s'estava fent una transició política, diríem, de baixa intensitat i, a més, poc autocentrada en les Illes Balears, en la mesura que els partits polítics de l'oposició clandestins estaven molt lligats a partits estatals. El Congrés a les Balears va servir per aglutinar tots els sectors que des d'àmbits polítics havien estat lluitant contra la dictadura de Franco, també tots els sectors de resistència cultural i tots els sectors de defensa de la natura, el món educatiu, tots els sectors que es movien es van aglutinar i es van aglutinar les tres illes. L'existència real dels Països Catalans, que existeixen d'una altra manera i que en el Congrés probablement va ser el moment on es van fer més reals, amb tots els actes comarcals. Jo soc del Camp de Túria, es van fer actes al Camp de Túria que venia gent de Barcelona o de les Illes. M'impressionava l'altre dia al llegir que s'havien fet 17.000 viatges interns. 17.000! Em sap el que vol dir això, tot rodant, de nord a sud, de sud a nord. Això per una banda. I que s'havien fet 900, no sé quants, 1.000 de quilòmetres. Per tant, una cosa que va tenir el Congrés importantíssima per a mi, que no havia passat mai, des de la Renaixença com a mínim, és sentir-nos un sol país. El Congrés aviat s'estén per tots els Països Catalans. Arreu es constitueixen grups locals, es fan actes, s'hi sumen esforços d'entitats i ajuntaments encara no elegits democràticament. En paral·lel, Josep Esparticó, que acabava d'impulsar el naixement del diari Avui, assumeix la gerència del Congrés. Amb el Vilabadal, Ramon Vilabadal, estàvem conversant i diu: "Mira, Pep, diu, el Congrés l'has d'agafar tu. Què dius ara? Tu no ho veus, que estic rebentat de la campanya del diari Avui i a més hi ha tota aquesta batalla entre els dos congressos? No, no, no. Si no l'agafes tu no l'agafarà ningú i estarem aquí encantats, empantanegats." Llavors jo estava respirant per dins: "Sigues el gerent, sigues el gerent, sigues el gerent." I amb el Ramon Vilabadal un dia vaig agafar una moneda i vaig dir: "Si surt cara, agafo la gerència. I si surt creu, també." I vaig agafar la gerència. I vaig veure ràpidament el gran problema que hi havia. El que faltava era projecte. Espar, un experimentat impulsor d'empreses culturals, posa en marxa la campanya per obtenir adhesions entre els congressistes al preu de 1.000 pessetes i per aconseguir aportacions d'entitats privades i públiques. Ell portarà el pes de l'organització al costat de Miquel Bes, que s'ocupa de les finances, i Jaume Fuster, que impulsa els debats. La gent feia adhesions, però, esclar, les adhesions havien de costar diners. Llavors nosaltres vam fer la campanya que gent que s'adheria, gent que pagava com a congressista. I va haver un moment en què a Madrid
aquell congrés ja els hi feia molta il·lusió i li feia ganes de poder-hi entrar, i van oferir 10 milions de pessetes per la realització del congrés. Encara me'n recordo que l'Aina Moll a mi em deia: Espar, aquests milions de pessetes no tenen color, s'han d'agafar. Jo li deia: Aina, aquests milions de pessetes ens condicionaran, no es poden agafar. En Jaume Fuster va anar fent, com si diguéssim, bolos per tot el territori, presentant el Congrés als diferents llocs. I això feia que els ajuntaments, les diputacions, o potser alguna entitat, alguna delegació d'Òmnium, un ateneu d'un lloc o d'un altre, volgués acollir una reunió d'un àmbit. Que l'ànima, per mi, va ser Jaume Fuster. És el que va tocar el xiulet i va dir: tots a fer un congrés. Era una persona molt activa, amb moltes ganes de fer coses. Ell, el tàndem Maria Antònia Oliver i Jaume Fuster, estaven a tot arreu. A més, eren gent independentista, eren gent d'esquerres i eren gent de Països Catalans. Per tant, tot allò que feien era en aquesta direcció. I quan van començar els grans serveis del país a preparar el Congrés de Cultura Catalana, l'activista, el que va ser capaç de portar-ho a terme, va ser el Jaume, que jo crec que va ser l'ànima de tot el Congrés. Viatjàvem molt. La gent que treballàvem en el Congrés i la gent que estava en els àmbits, que portava els àmbits sense ànim de lucre, viatjàvem molt. Pels Països Catalans, és clar, no viatjàvem per l'estranger. I vam fer reunions en diversos àmbits, en diversos llocs. Vam estar en Palma de Mallorca, i vam estar en València, i vam estar en Fraga, i, si no recordo malament, en Andorra. No ho he fet mai més de la meva vida. He fet una reunió a primera hora del matí aquí, una primera hora de tarda, a última hora del matí a València, i a primera hora de tarda a Mallorca, i tornar cap aquí, no? Durant el setembre del 1976 s'aprova la divisió del Congrés en 25 àmbits diferenciats. Es decideix que cada àmbit presenti els seus treballs a una població diferent i en dates successives, abans del novembre del 1977, data en què s'acabarà el Congrés. El Secretariat Cultural aplega els grups de treball que impulsen cadascun dels àmbits, formats per professionals, intel·lectuals, artistes o persones interessades en les matèries d'estudi. Totes aquestes persones hi col·laboren de forma altruista al llarg del Congrés. A partir de la cloenda de tots els àmbits, es redacta el Manifest de la Cultura Catalana. I va ser un intent d'anar convocant per especialitats la diversa gent i anar veient una mica quines eren les necessitats fonamentals que el país havia d'atendre. En el meu record era l'absoluta llibertat. Cada un s'apuntava on li venia de gust apuntar-se. Jo estava fent una tesi sobre la història de la indústria tèxtil i al mateix temps col·laborava amb els sindicats del tèxtil que estaven en el moment dels plans de reestructuració, era un moment de molta activitat i de molt debat sobre precisament polítiques industrials. Per tant, d'una manera natural, em va semblar que em tocava o que em podia tocar. I no recordo com va anar, jo devia anar a trucar a la porta de l'àmbit d'indústria i devia dir que em voleu, i em van dir que sí, i allà em vaig quedar. Tothom s'entenia amb tothom, i les relacions de vegades eren llunyanes, perquè cadascú treballava molt en el seu àmbit, però quan es reunia en els diversos àmbits hi havia bona maror, és a dir, havia un sentiment d'unitat. Era una gent molt seriosa i molt professional. I no treballàvem professionalment. Jo sí, perquè hi feia feina, perquè jo era la secretària de la coordinadora del Secretariat Cultural. Però tota l'altra gent que treballava en els 25 àmbits treballaven por amor a l'arte, realment.
El primer àmbit del Congrés és el de la llengua. És el que determina el marc de referència comuna per tots els territoris implicats i de tots els àmbits de debat com a referent de la identitat cultural dels països catalans. S'hi analitza la situació d'anormalitat o diglòssia que pateix el català i s'hi plantegen les futures polítiques lingüístiques. Doncs vam fer una reflexió sobre com es podia estructurar, per exemple, la política lingüística, quin mena d'organismes hi podia haver, quines polítiques lingüístiques podien fer o no, i per tant va ser un principi de reflexió que va ser útil en el futur i que el que es va llavors proposar va practicar en gran part. La cloenda de l'àmbit se celebra a la ciutat de Vic el 25 de setembre del 1977, on se n'aproven les resolucions. Els coordinadors n'han estat Joaquim Torres i Antoni Maria Badia i Margarit pel Principat, Vicent Pitarch pel País Valencià i Aina Moll per les Illes. Unes resolucions no exemptes de polèmiques que influiran clarament en les futures polítiques lingüístiques, almenys a Catalunya. Per exemple, una cosa que es va fer no d'immediat, però bastant de pressa, va ser l'estructuració d'un organisme dins de l'administració de la Generalitat que s'ocupés de la política lingüística per potenciar el català. Llavors això es va aconseguir no en el primer govern provisional presidit per Tarradellas, però sí en el primer govern, ja després de les eleccions, ja es va crear la Direcció de Política Lingüística. De moment va ser molt reduïda, però després es va anar estenent. La gent que havien participat en l'àmbit de llengua del Congrés, doncs vam tenir una actuació important en aquells moments de la creació d'aquest organisme. Els debats de l'àmbit de llengua es combinen amb actes reivindicatius populars, com ara l'acció popular de catalanització dels noms dels carrers. Penso que la idea de fer de la llengua catalana la llengua vehicular de l'ensenyament, que era un clam aleshores, és una batalla que s'acaba guanyant. Les conclusions de l'àmbit de sanitat representen una esmena a la totalitat respecte del que hi havia aleshores. Es proposa un nou concepte de sanitat universal, amb atenció per a tothom i totalment descentralitzada, en què l'oferta pública i privada estigui coordinada territorialment. He de dir que va ser l'àmbit que va tindre més participació, l'àmbit que va aprovar totes les seves resolucions per unanimitat, una altra cosa estranya, i l'àmbit que va mobilitzar més il·lusió i més entusiasme al voltant dels treballs. La idea quina era? Doncs dotar a la futura Catalunya lliure, entre les cometes que vostè vulgui, d'un sistema sanitari modern que fos per tothom, que tothom hi tingués accés, que estés a prop de tots els catalans. L'àmbit de sanitat rep el suport del Col·legi de Metges i el seu delegat és Ramon Espasa, futur conseller de Sanitat del govern Tarradellas. La cloenda de l'àmbit té lloc a Terrassa i és un model d'acte acadèmic entre metges, tècnics, polítics i usuaris. En aquells moments, nosaltres, jo mateix i tota la gent que treballava al món de la sanitat i al voltant del SUC, érem la idea hegemònica a Catalunya, és a dir, s'havia de fer un servei nacional de salut. Això va impregnar l'àmbit d'estructura sanitària, després va haver la coincidència o feliç coincidència de que vaig ser el primer conseller de Sanitat i d'aquesta manera es pot dir que els treballs de tota aquella gent en l'àmbit d'estructura sanitària van acabar coallant amb un projecte del que me'n sento molt orgullós, que és el mapa sanitari de Catalunya, que és el que en definitiva ha marcat la pauta del sistema sanitari que avui tenim, és a dir, el sistema de salut d'èxit reconegut per tothom que avui té Catalunya, es pot dir que va néixer en l'àmbit d'estructura sanitària del Congrés de Cultura Catalana. Per tant, en aquest àmbit, el Congrés, un gran èxit. El tercer àmbit del Congrés és el de recerca.
Els responsables d'aquest àmbit són Jordi Porta, de la Fundació Jaume Bofill, i Joan Albaigés, del Col·legi de Químics. En aquella època recordo que el Congrés ho fa constar de que es demanava que el 2% del producte interior brut es dediqués a la recerca, tenint en compte que a Europa entre el 2 i el 4% és el que dedicaven els països. Aquí s'hi dedicava el 0,34%. I això, diguéssim, aplicat en el cas de Catalunya, potenciar la professionalització de molts treballs d'investigació, potenciar algunes entitats com l'Institut d'Estudis Catalans, la Biblioteca de Catalunya, etc., instituts d'aquest tipus, crear un comitè científic i tecnològic de caràcter general. Es deia, per exemple, que calia un institut d'estadística, avui hi ha l'IDESCAT, que es necessitava un institut de cartografia de Catalunya, avui hi ha un institut cartogràfic. És a dir, moltes de les iniciatives que allà, o d'idees que allà es plantejaven, després han tingut plasmació a la pràctica, sí. L'àmbit d'ordenació del territori és un dels àmbits amb més participació. Aquest àmbit recull les noves idees sobre la preservació del medi ambient i la gestió del territori. Al mateix temps, connecta amb els treballs de comarcalització de la República i defineix les vegueries territorials i crea la de les Terres de l'Ebre, amb Tortosa com a capital. Si jo em remeto a l'àmbit en el qual vaig participar, a l'àmbit d'ordenació del territori, he de dir que va representar la fundació d'aquest corrent d'opinió al nostre país. Parlar d'organització territorial, de conservació, rescat i salvaguarda del patrimoni natural, etc., en aquell moment era una cosa limitada a unes minories realment molt petites. A partir d'aquell moment, muntanyes de grups, corrents d'opinió diversos i, sobretot, inscripció en l'imaginari col·lectiu marquen un abans i un després de l'ambientalisme i del territorialisme al nostre país. L'àmbit de territori va ser un àmbit compartit en el que, a més, parlaven entre gent que feia geografia, gent que feia arquitectura, gent que feia del món de l'economia, però que tots observàvem el mateix objecte que era el nostre territori. I això jo crec que va construir un coneixement transversal que ens ha fet bastant diferent en el món acadèmic i professional a la resta de territoris de les Espanyes, per exemple, o d'Europa mateix. El món del cinema, a més de participar en les sessions del Congrés, s'hi aboca filmant actes, jornades, sessions i produint material audiovisual. L'anècdota bàsica, i més que anècdota a conflicte, que es va produir dins de l'àmbit cinema, és en la definició que en aquell moment del que consideràvem cinema català o no. Recordo que hi va haver una sessió que va durar hores, però hores, per definir què era el cinema català. I al final no es va arribar a... O sigui, no hi va haver una majoria en una cosa. Hi va haver dues fórmules. Cine català és el cine produït per productores catalanes. Aquesta era una fórmula. Però hi havia una altra, que també tenia molt de recolzament, que deia és el cinema fet a Catalunya en català. És a dir, la diferència estava en l'idioma. Vull dir, la primera fórmula acceptava que cinema fet aquí en castellà, per exemple, o en anglès o això, també era cine català. En canvi, hi havia uns altres que deien no, si no és en català, no és cinema català. Josep Maria Forn és el responsable, juntament amb Gustau Hernández, López Llaví i altres, de realitzar diversos audiovisuals sobre els temes que es tracten al Congrés, com ara la immigració. Va néixer aquesta idea de fer un documental sobre la migració, i és quan jo faig, produïda pel Congrés de Cultura Catalana, el fet migratori i la nova catalanitat, en què utilitzava imatges de la meva pel·lícula, de la Pilar Quemada, però, a més,
utilitzava ja, com se diu això, dades, enquestes, dades, o sigui, abordava el problema des d'un punt de vista, diguem-ne, més administratiu, encara que al fons el que hi ha és la integració o no integració de la gent que va arribar a Catalunya als anys 60, vull dir, i després. L'àmbit d'arquitectura és impulsat per joves arquitectes que en les reunions del Congrés fan néixer el SERPAC, el Servei de Recuperació del Patrimoni Arquitectònic Català. Els seus objectius són recuperar i conservar els edificis històrics que en aquell moment estan clarament en perill. També cal desenvolupar una política d'habitatge que no depengui només de la iniciativa privada. Finalment, es proposen recuperar la terminologia arquitectònica catalana. Impulsat per Oriol Boigas, l'àmbit és coordinat per Antoni González Moreno Navarro, que després serà responsable de Patrimoni Arquitectònic de la Diputació de Barcelona. També hi participen la historiadora de l'art, Raquel Lacuesta, i arquitectes com Anton Pàmies i Gaspar Jaén, pel País Valencià, entre altres. Estic força content, demà m'aixecaré potser, i heus aquí el que m'espera. Unes places lluentes de claror i unes tanques amb flors sota el sol, sota la lluna al vespre. En tot moment, el debat científic es barreja amb el debat polític i cultural. A les trobades dels àmbits i al carrer es fan sentir les reivindicacions de l'Assemblea de Catalunya: llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Una rialla fresca. Quan un àmbit es reunia en un lloc a parlar i a discutir de qualsevol tema, d'arquitectura, de disseny, no era només des del punt de vista de l'àmbit científic. També hi havia al voltant d'això tota una sèrie d'activitats, perquè el Congrés tenia les dues vessants: la vessant campanyes i activitats populars i la vessant científica. Per tant, quan el Congrés feia una reunió fora, és a dir, en un lloc, en aquell lloc s'organitzaven altres coses. En paral·lel a la feina de cadascun dels àmbits, s'organitzen 5 campanyes per tal de mobilitzar la població al voltant dels objectius del Congrés. Una campanya de salvaguarda del patrimoni natural dirigida pel biòleg Ramon Folch. Una campanya de revitalització dels valors populars i del folklore que té com a moment culminant una gran ballada de sardanes que omple el Passeig de Gràcia de Barcelona el 12 de juny del 1977. Una campanya d'identificació del territori que serveix per la recuperació de les comarques. I, finalment, dues campanyes molt relacionades amb el canvi polític que s'anhela una vegada mort Franco i iniciada la transició: la campanya per l'ús oficial del català i la campanya per les institucions catalanes dirigida per Rafael Ribó. La campanya pel català oficial impulsa el manifest per l'ús oficial del català als Països Catalans, que aconsegueix prop de 400.000 signatures. S'editen adhesius i cartells del pintor Joan Pere Viladecans i del grafista Pasqual Giné, i es redacta l'informe sobre l'ús oficial del català. A més, se celebra el festival poètic Price Congrés i es publica una antologia i manuscrits dels poetes catalans més destacats. Més de 300.000 signatures en aquell moment, que es diu aviat, eh? 300.000 en aquell moment, en carnet, era molt. I que es va fer l'acte final
a la plec del Puig. El Puig és el monestir de Jaume I, prop de València. En una multitud de milers i milers de persones va llegir el manifest de la llengua del Congrés. Però milers, eh? No... ahir sí que superàrem totes les expectatives i les previsions. La campanya per les institucions té com a objectiu la sensibilització popular a l'entorn de la recuperació de les institucions polítiques de tots els països catalans. Ja vam fer el que vàrem dir a les bases de Cardona, que va ser el preparatiu de l'Estatut de 1979. Vam impulsar elaboracions similars, encara que en una escala molt més minsa, al País Valencià, a les Illes. Vam organitzar campanyes de difusió que era l'autogovern, que van anar des de l'edició de fulletons de tot tipus, sobre educació, sobre sanitat, sobre cultura, sobre esport i sempre autogovern, que podia ser l'avantatge tenir autogovern per administrar aquestes matèries, i amb una sèrie d'actes de divulgació de l'autogovern, començant, òbviament, pel recordatori de l'Estatut del 32, però amb actes massius. El Congrés aconsegueix implicar el moviment obrer, en aquell moment en plena ebullició, tant per la situació de crisi econòmica que viu el país com per la nova visibilitat que tenen els sindicats que acaben de sortir de la clandestinitat. Clar, aleshores què va passar? Que van ser, evidentment, els protagonistes de la festa, van ser les persones que arribaven aquí vestides de treballadors de feina, a més, amb un clavell vermell, que s'havia convertit des de la Revolució dels Clavells en un símbol de protesta. L'acte d'inici de la campanya per les institucions coincideix a Cornellà el 21 de desembre del 75 amb la històrica vaga a l'empresa metal·lúrgica La Força, que esdevindrà la més llarga de la transició. L'acte, celebrat al Parc de les Aigües de Cornellà, es converteix en una mostra de suport als vaguistes que sintetitza la lluita per la democràcia, per la identitat catalana i pels drets dels treballadors. L'èxit de l'acte supera totes les expectatives i demostra que el Congrés mobilitza una gran base social. L'endemà em telefona el senyor Pissunyer del Col·legi d'Advocats, que era on hi havia la seu del Congrés de Cultura Catalana, diu, però Riera, diu, heu vist tots els diaris, hi ha fotografies d'això? Dic, sí, per sort ha tingut molta repercussió en els mitjans. Diu, sí, però tot està ple d'obrers. Jo dic, esclar. Diu, però és que no era un acte d'un Congrés de Cultura Catalana. Dic, sí. La relació entre el Congrés i els partits i sindicats, encara en una situació de clandestinitat o de tolerància, és estreta. El Congrés impulsa, per exemple, la Unió de Pagesos i provoca la fundació de la seva rèplica mallorquina. Els inicis de la Unió de Pagesos en plena clandestinitat i, per tant, il·legals del tot, ens anava bé compaginar, compartir actes, perquè passava molt dissimulat, no? De la mateixa manera que es feien reunions clandestines a les parròquies per passar desapercebuts, també vam utilitzar aquesta plataforma cultural, torno a dir, pels dos aspectes, per la cultura en si, que ens interessava a tots els que hi participàvem, i també políticament, perquè, esclar, érem conscients que fundar un sindicat a la clandestinitat era fer política. El Congrés desplega una gran activitat cultural. Els pobles i ciutats organitzen activitats de teatre, concerts de música i festes de cultura popular. El Congrés normalitza la cultura catalana i la connecta amb cultura popular, però també amb les propostes més contemporànies. S'hi impliquen artistes de primera línia, com Miró, Tàpies, Subiracs o Viladecans. Miró va ser un artista sensible amb moltes iniciatives de caràcter social, polític, més, jo crec, per convenciment en les seves idees, per honestedat personal, que no pas pel fet de pertànyer a un partit polític o a una tendència o una altra. I sempre, ell que sempre s'havia sentit molt català, tant si exposava a Estats Units com a París o allà on fos,
Ell sempre s'havia dit Joan i mai havia canviat el seu nom per res, i havia sigut un testimoni convençut i actiu de tot allò que significa la cultura catalana i tota aquesta història del nostre país. Doncs em sembla que per Joan Miró li va ser normalíssim el fet de dir: necessiteu un cartell, doncs us el faig. Una de les activitats culturals més destacades del Congrés és l'exposició sobre la cultura catalana que es fa a la Fundació Miró. Per primera vegada s'exposen peces històriques, com el manuscrit de les homilies d'Organyà. El dia que es va fer a la Fundació Miró aquella exposició grandiosa, anaven Estellers, jo sóc l'editor d'Estellers, i Estellers, molt poètic com és ell, va veure les homilies d'Organyà i va dir: tenim història, tenim futur. molt estellesià. El Congrés de Cultura Catalana es clou el 27 de novembre del 1977 amb un acte solemne presidit pel president Josep Tarradellas, que havia tornat de l'exili poques setmanes abans. El 15 de juny s'han celebrat les primeres eleccions democràtiques després de 40 anys de dictadura. És l'hora de la política. El Congrés ha anticipat molts dels debats que es plantejaran des de les noves institucions. Abans que existeixin, el Congrés ja ha començat a imaginar el país del futur. El Congrés de Cultura Catalana va ser fonamental per la política que després es va dur des de les institucions, però no només des de les institucions de la Generalitat i les conselleries de la Generalitat, un cop es va recuperar aquesta competència, sinó també dels ajuntaments i també de les diputacions. La idea del Congrés, tal com es va muntar, era inclusiu, no era exclusiu, que és molt important. I això lligava amb la tradició dels partits més o menys catalans, salvant alguna excepció. Va ser transversal, que avui es porta molt això. L'Assemblea de Catalunya era transversal, la d'intel·lectuals era transversal, i això va ser transversal. Va ser una mena d'efervescència creativa de tothom, molt de base també, perquè hi va participar molta gent del món associatiu, molt de base. Va acabar de tancar el cercle d'aquesta lluita de tota la societat, de diferents nivells i amb diferents ideologies, intergeneracional. Va ser un moment molt dolç, jo crec, de la lluita per les llibertats a Catalunya. El Congrés és vital perquè podria no haver passat, podria no haver existit, es podria no haver celebrat el Congrés de Cultura Catalana. I aleshores, probablement, tot el debat que va generar hauria estat un debat més soterrat, menys públic, menys popular. Van ser útils a dos nivells. Un nivell més meta, en el sentit que ens vam demostrar a nosaltres mateixos una capacitat d'organització per arribar a consensuar conclusions sobre què calia fer amb cada un d'aquestes pràcticament 30 àrees efectes d'una política que vindria al cap de molt poc temps, seguint o no seguint les recomanacions del Congrés, òbviament, però també he de dir, en l'altre nivell és el contingut material en si va servir per planificació del territori, per la política agrícola, per la política de promoció del llibre i la literatura i alguns altres àmbits, va servir pràcticament d'esborrany del que seria la política de la Generalitat de Catalunya. Però jo diria que la base de les propostes que allà van sortir han servit justament per construir el país dels últims 25, dels últims 30 anys. Que sense el Congrés, moltes coses que han passat després no haurien passat. El Congrés va intentar marcar les línies del que seria un govern, des del punt de vista civil, i moltes coses d'aquelles línies que marca el Congrés, amb el seu nom o sense, recordant-ho o no, s'han complert. S'han complert en la llengua, s'han complert en el territori, en moltes coses. En les institucions s'han complert. Hi ha moltes coses que són filles del Congrés de Cultura Catalana. Jo crec que el Congrés va ser el vincle amb la República,
amb el llegat de l'obra de govern de la República i la seva actualització en forma d'obra de govern futura. L'aprovació de la Constitució, l'any 1978, que prohibeix expressament la Federació de Comunitats Autònomes i la creació i desenvolupament de l'Estat de les Autonomies, fan que, en certa manera, el Congrés de Cultura Catalana, que abraça tots els països catalans, quedi com un referent circumscrit al moment de la transició i després oblidat. El Congrés jo crec que va caure en l'oblit, diguem, sobretot perquè quan va arribar la possibilitat de la gestió democràtica, doncs, bé, el que havia fet d'elaboració doctrinal, en podríem dir teòrica, doncs ja estava a l'abast de tothom i els dirigents polítics podien utilitzar-la o no, però ja estaven allà. I després perquè, sobretot, l'element de mobilització va desaparèixer, no en el cas del Congrés i pels temes del Congrés, sinó que es va anar diluint en tots els àmbits de la societat de manera molt, molt ràpida, no? Allò que castellà en van dir el desencanto, que va afectar tot arreu, i d'alguna manera també va afectar en els àmbits que s'havien mobilitzat més en relació al Congrés. I després també hi hauria, jo crec, un altre aspecte que el va fer una mica incòmode, que era, diguem, és l'última gran ocasió en la que la idea de països catalans és molt present. Jo, quan penso en el Congrés, i en general en tot el moviment d'aquella època, n'hi ha dos aspectes que sí que em preocupen, perquè crec que són les dues derrotes que hem tingut, no? Una és els Països Catalans, aquell ambient de ser un sol territori, el Congrés existia i quan van començar les autonomies va deixar d'existir. I dos, l'ambició de que la llengua potent siga el català. Jo crec que això ho hem perdut també. És a dir, ara n'hi ha una assumpció del bilingüisme com una cosa vàlida, com una cosa normal i bona. Estem parlant d'independència i estem parlant de que el castellà sigui oficial a la República Catalana. Una sèrie de plantejaments que, vistos des del Congrés, serien esfereïdors. Com a part del seu llegat, hem de recordar les iniciatives i entitats nascudes gràcies al Congrés. Algunes han tingut continuïtat i encara són ben vives actualment. És el cas del Secretariat d'Entitats de Sants, la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, o segurament, la més important, l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, que va néixer de l'àmbit de producció literària del Congrés. En finalitzar els treballs del Congrés i prenent el seu llegat, l'any 1979 es constitueix la Fundació Congrés de Cultura Catalana gràcies a l'aportació del geògraf Pau Vila, que ofereix la quantitat que havia rebut com a Premi d'Honor de les Lletres Catalanes l'any 1976. Fer memòria del Congrés ens serveix per entendre de què és capaç la societat civil catalana, per dur a terme les aspiracions nacionals, per entendre quines són les limitacions que durant aquests anys han impedit que algunes coses es realitzessin, però sobretot hem de pensar que a partir d'ara aquestes aspiracions no és que s'hagin de continuar reivindicant, sinó que s'han d'actualitzar. És a dir, què necessita avui la cultura catalana en el sentit global per desenvolupar-se. Avui, els països catalans, i especialment el Principat, es plantegen nous escenaris de futur. El Congrés de Cultura Catalana esdevé un referent d'un moment d'efervescència a l'hora d'imaginar un nou país. 40 anys després, aquell esperit és viu. I jo diria que, justament, de tot el que allà es va plantejar i d'allò que no n'ha sortit, ha quedat definit o ha quedat plantejat, doncs, el que avui és el repte del país, que és aconseguir justament la seva independència o la construcció d'un estat propi. Aquella il·lusió que hi havia en el Congrés és la mateixa que hi ha avui ara. Si el Congrés, anecdòticament, va emplenar el Passeig de Gràcia des de la plaça Catalunya fins als Jardinets amb nens ballant sardanes, avui l'hem emplenat manifestant-nos pacíficament. Trobo a faltar moments o processos similars, òbviament adaptats a les actuals circumstàncies, perquè estem o massa concentrats en el gran procés que està passant al nostre país en aquests moments, en tots els seus problemes i dificultats, o estem molt concentrats en cadascú al seu racó.
la democràcia autonòmica ha fet el seu recorregut i hi ha un horitzó candent que desembocarà en una solució o en una altra, però que tot fa preveure que en un horitzó molt curt la configuració política del país serà d'una manera o serà d'una altra, però serà, en tot cas, molt diferent d'aquests 40 anys. Tot això es va somiar en aquell moment pensant, bueno, ara amb quan vindrà la democràcia i hi haurà autonomia, tot això ho tindrem. I aquest llarg període de democràcia i d'autonomia que ens ha demostrat que no n'hi ha prou, que per aconseguir tots aquells somnis de veritable govern de la Generalitat, doncs hi ha una paraula, que és la independència.